Avui a les 5 de la tarda, última representació dels Pastorets Excursionistes, al Casal d'Argelaguer, una versió molt original i recomanable dels Pastorets a càrrec dels monitors i mainada Centre Excursionista d'Olot. Una representació adaptada als nous temps però fidel a l'esperit nadalenc. L'estrena de l'obra fa una setmana va ser tot un èxit i es va omplir de gom a gom la sala del Casal d'Argelaguer. Part de la recaptació es destinarà per finançar un viatge al Marroc per als joves del Centre Excursionista d'Olot. Ben aviat es podrà veure un ampli resum de l'obra a la nostra web. Per nom, servirà. Per nom... Que necessiteu ajuda! Em va anar bé. Aquest és una mica pesadet, eh? Vull dir... Com els catalans... Bones tardes, Acion! Què? Vinga! D'acord, senyor, però no calia pas cridar, eh? La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.